Hola a tothom. Hola, què tal? Hola, hola, benvinguts. Per convidar l'Helena. Hola, què tal? Hola a tothom. Benvinguts a la campanya Time to Move. Avui comencem una altra vegada la campanya 3, 3 dies, 3 directes. Començarem avui explicant intercanvis internacionals, intercanvis juvenils. Demà parlarem amb l'Eva Batlle. Avui parlarem amb l'Helena Bentí, una jove de Joanetes que aquest estiu ha participat en un intercanvi juvenil a Bèlgica. Demà dimecres parlarem amb l'Eva Batlle, una jove de Sant Feliu que ha estat 9 mesos d'au-pair a Suïssa. I dijous tindrem a la Mireia Pujiula, una jove d'Hostalets que porta 3 mesos fent un Erasmus universitari a Polònia. Esperem una mica a que vagi entrant la gent. Recordar-vos que som un punt de la xarxa Eurodesk i, per tant, som un punt d'informació de mobilitat europea. Qualsevol dubte, qualsevol consulta que tingueu sobre mobilitat europea, podeu contactar amb nosaltres a través de les xarxes socials, de WhatsApp, de mail, com vulgueu, o de la web, també teniu informació. I aquest mes d'octubre estem celebrant la campanya Time to Move de la xarxa Eurodesk. Llavors, dins d'aquesta campanya, farem nosaltres la segona edició dels 3 dies, 3 directes, i la idea és difondre diferents programes de mobilitat internacional. Per tant, això, només repetir que aquests 3 dies estarem difonent programes de mobilitat internacional amb joves de la Garrotxa que han participat o estan participant ara mateix en programes de mobilitat. Avui parlarem amb l'Helena, que ha participat en un intercanvi juvenil. Demà parlarem amb la Eva Batlle, que va fer un au pair a Suïssa durant 9 mesos, i dijous amb la Mireia Pujiula, que porta 3 mesos a Polònia i està fent un au pair universitari. Llavors, convidem ja a l'Helena i comencem amb perquè ens expliqui la seva experiència. Aviam si surt l'Helena. Hola, què tal? Hola a tots els que es aneu incorporant. Avui farem 3 dies, 3 directes. Avui comencem amb entrevistant a l'Helena. Aviam si es connecta l'Helena. Està imitada. Aviam. Helena, no sé si m'estàs veient, però m'has d'acceptar la invitació. Aviam. Ara. Hola a tothom, benvinguts. Aviam si podem connectar amb l'Helena, una jove que avui ens explicarà la seva experiència amb un intercanvi juvenil aquest estiu a Bèlgica. Aquí, em sembla que entra ja l'Helena. Hola, ara. Hola, Hòstia, hòstia. Ara! Això. Hola, bones. Em Com sento estàs? bé? Sí? Sí, et veiem bé i et sentim bé. Com Doncs, estàs? molt bé. Hola, què tal? Molt bé. Res, només abans de començar, com que s'ha incorporat gent nova, només recordar que estem dins de la campanya Time to Move i que explicarem tres experiències amb tres joves de la Garrotxa que han participat en projectes de mobilitat. Avui parlarem amb l'Helena, que ha participat aquest estiu en un intercanvi juvenil a Bèlgica. Demà parlarem amb l'Eva, que ha estat fent d'au pair 9 mesos a Suïssa. I dijous parlarem amb la Mireia, que està fent actualment un Erasmus universitari a Polònia. Per tant, som-hi, Helena. Si ens has d'explicar una mica, presentar-te una mica, qui ets, quants anys tens, d'on ets. Vale. Doncs jo sóc l'Helena, tinc 22 anys i sóc de Vall d'en Bas, de Joanetes. I això, aquest estiu vaig participar al Resilient Exchange, que es va fer a Bèlgica, i durant una setmana vam anar uns quants joves de Catalunya i uns quants de Bèlgica a treballar la resiliència personal. I explica'ns una mica què és un intercanvi juvenil.
Vale, un intercanvi juvenil està dins del programa d'Erasmus Plus i llavors es tracta de que persones de diferents països s'uneixin per compartir, aprendre i conviure i tractar un tema en concret. En el nostre cas va ser això, la resiliència, amb joves de Bèlgica i potser de diferents espais de la Unió Europea o d'altres països. I quins requisits hi ha per participar en un intercanvi? En general és entre 13 i 30 anys, si no m'equivoco. I què més? Bueno, i tenir interès pels temes que es tracten, etc. Llavors, en el nostre cas, vam ser joves de 18 a 23 anys, que estiguéssim interessats en la resiliència, llavors, bueno, tenir disponibilitat durant aquella setmana i llavors dies abans, que ja us explicaré després, i també entendre una mica l'anglès al final. I poder parlar amb ella. Però bueno, I requisits són pocs. vau haver de pagar alguna cosa per participar en l'intercanvi o hi ha algun cost extra? El cost l'assumeix l'Erasmus Plus, per tant, en teoria és com tot gratis per als participants. Sí que en el nostre cas vam haver de pagar res, 50 euros pel transport perquè no entrava dintre el pressupost, però tot l'altre estava finançat. I inclús si tens algun problema per pagar els diners de més, també és flexible i... Vale. I qui organitza les entitats durant l'intercanvi? Com treballàveu per preparar-ho? Si ho feien les entitats, si ho fèieu els joves, com ho fèieu? Vale, per mi això és la part més guai del projecte, perquè nosaltres sí que vam anar una setmana allà a Bèlgica, però no vam anar allà i a cegues vam veure què es feia, sinó que durant 2 mesos abans vam estar organitzant les activitats. Llavors, ens van donar un programa que hi havia els títols de cada activitat. Llavors, nosaltres el que vam fer va ser primer investigar sobre la resiliència, posar-la en comú entre els dos països, que això ho fèiem a través dels líders, bueno, que eren dues persones de cada país, que era com que ens guiaven una mica, amb tu, Cris, i allà a Bèlgica hi havia la Fin, que era com la Cris d'allà, per dir alguna cosa. Això, a partir d'aquí, doncs, vam investigar una mica, vam posar en comú el que volíem treballar entre tots i llavors unes activitats les organitzàvem els catalans i unes activitats els belgues. I això, durant 2 mesos, ens trobàvem els dimarts i els dijous i preparàvem coses. Llavors, ens van donar total llibertat, i podíem fer com més o menys el que volguéssim dintre de la línia de la resiliència. I llavors també, per altra banda, els belgues, que eren els amfitrions en aquest cas, doncs també van portar ponències externes. Hi havia una psicòloga algun dia, artistes, etc. Però bueno, les generals les fèiem nosaltres i allà les dinamitzàvem nosaltres, que això també és molt xulo. Molt bé. Per tant, formeu part activa del projecte en tot moment. Exacte, Molt bé. sí. Llavors, aquest any, pel tema Covid, el viatge va ser amb un bus per mantenir aquesta bombolla, no? Explica'ns una mica aquesta experiència i tantes hores dins un bus. Com va anar? Vale, ja, jo diferencio molt l'anada i la tornada. Van ser 15 hores, va comptant les parades, etc, que no dormíem perquè en 2 hores havíem de parar perquè algú havia de fer les gestions aquelles. I l'anada trobo que va ser superguai. Si ja no ens havíem cohesionat prou, que en realitat sí que ho havíem fet, els catalans, bueno, va ser el moment de fer-ho, no? Vam jugar, vam parlar molt, vam tocar música, que tenim guitarres i caixes de dintre el bus, bueno, va ser impressionant, la veritat és que ens ho vam passar molt bé. Llavors la tornada sí que ja és diferent, vas més cansat, només vols dormir, vols arribar a casa i al llit, però bé, va estar molt bé. Primer ens feia una mica de por, d'ostres, 15 hores, déu-n'hi-do, però ho repetiria. Sí. I explica'ns una mica com era el vostre dia a dia, quin tipus d'activitats fèieu, quins horaris, si teniu temps lliure, una mica la formació prèvia o si us coneixíeu prèviament amb els altres joves. Vale. Ui, hi ha moltes preguntes. Bueno, amb els altres joves, jo, per exemple, només coneixia un jove abans dels 2 mesos aquests d'antelació i de preparació i ja ens vam anar coneixent durant aquest temps, amb els catalans. Amb els belgues va ser allà que els vam conèixer. Llavors, fem activitats. Bueno, us explico l'horari. Ens aixecàvem a les 8 i de 8 a 9 podíem anar a esmorzar. Llavors, a les 9 començaven les activitats i fins a la 1.
i teníem un break al mig. Llavors dinàvem de dues, no, d'una a dues. A les dues tornàvem a fer activitats fins cap a 2:15. I a 2:15 ens trobàvem cada dia, fèiem petits grups amb un dels líders. Si hi havia quatre líders, dos a cada país, doncs vam fer quatre grups i explicàvem una mica com havia anat el dia, què ens faltava, què havíem après, crítiques constructives, etc. Compartíem sentiments, el que fos. Que llavors això ells ja ho gestionaven entre ells, a l'hora de millorar, etc. I després ja teníem temps lliure. Temps lliure també en vam tenir, algun dia ens en vam anar a Gant a fer visita, i també algun altre, a Bruixes. Sí que sí, vam tenir bastant de temps lliure, la veritat. I és això, com que sopàvem a les 7, després ja dava pa mucho. Fèiem festes cada nit, això és important. I sí, molt guai. I També tipus fèieu d'actiu. la gestió dels mitjans o de les xarxes socials de les dues entitats, tant de Garrotxa Jove com de Globalink, cada dia publicàveu, que de fet, si algú vol veure-ho després, tireu enrere en el perfil de Garrotxa Jove i podeu veure les diferents publicacions durant l'intercanvi també, que feien ells directament des de Bèlgica. Sí. Com organitzàveu per fer això? Bueno, en el nostre cas van ser dues persones que ho van fer, la Carme i la Cora, que ja eren les responsables de cada dia, això, feien fotos i ho penjaven. Sí, jo quasi que no, només ho mirava i ja està. I els deia, molt bé, i ja. Sí. Molt bé. Amb què et quedes de l'experiència i com creus que ha impactat en tu participar en aquest intercanvi? Vale. El primer de tot que em quedo és sobretot amb la gent, tant amb els catalans que ens hem unit molt i estem fent moltes coses junts encara i hem fet com una colla molt maca, com amb els belgues, que també, bueno, va ser molt guai. Allà vas amb gent que ve a fer el mateix que tu i tothom t'acull superbé. Llavors també es va crear un espai molt bonic, un espai segur, sense judicis, amb respecte per tothom i ostres, això és molt bonic, estar una setmana així. I bueno, també em quedo amb els aprenentatges que vam fer, òbviament, que, a veure, això de la resiliència és un procés, en una setmana tampoc, bueno, no ho podràs aprendre tot, però sí que tens eines com per anar fent a la teva vida diària, no? I també ho he notat bastant, com que em centro més, que valoro més les coses, bueno, això també m'emporto, sí. Molt bé. I quina continuïtat té el projecte ara? O sigui, quin plan hi ha amb aquest projecte? Vale, el 2022, o sigui l'any que ve, vindran els belgues cap aquí a Olot i treballarem la resiliència comunitària. O sigui, anem de petit a gros, per dir alguna cosa. Llavors també s'està plantejant de buscar un tercer país per treballar la resiliència global ja de cares al 2023 i llavors aniríem en aquest país, però encara no se sap segur. Per tant, de bo. Estem en ello, estem en ello. Què li diries a algú o si algun jove et demanés quina ha estat la teva experiència, com un resum de què ha estat la teva experiència i quin consell li donaries a un jove que s'està plantejant participar en un intercanvi? Vale. Jo com a consell donaria que, o sigui, si t'ho estàs plantejant, tira't a la piscina. Perquè, o sigui, tret de les pors de sobre, perquè és un espai superguai, coneixes a gent superinteressant i encara que sigui només una setmana, és que tens moltes experiències. I jo vaig tenir una ressaca emocional de la parra i ostres, trobo que és una experiència molt xula. I si, més si ets una persona que tampoc ha sortit gaire mai i que no saps ben bé com t'anirà això d'anar fora al país i conèixer altres persones i tal, doncs està molt bé perquè és una setmana i mira, si no t'agrada del tot, doncs ja està. Però això, ostres, jo trobo que és molt xulo. I això, que et tiris a la piscina sense por, que vagis motivat, que portis les teves idees, que no et cohibeixis, perquè al final aquí res és massa bogeria. Vull dir, si tu tens una idea, digue-la a l'altra gent. Bueno, és com, no sé, que tothom és tan així obert i és com que s'accepta molt tot, no? També jo és el que em vaig trobar, potser en un altre moment, no? Però jo ho repetiria molts cops. Sí. I també També, doblegar-me molt bé.
Només això, comentar que d'intercanvis n'hi han moltíssims arreu d'Europa. Nosaltres n'organitzem aquest, els organitzem directament des de Garrotxa Jove, però hi ha molts intercanvis i hi ha moltes entitats que ofereixen intercanvis a diferents països. Per tant, això, està atents una mica a el que va sortint, a les ofertes que van sortint, sobretot de cares a l'estiu, que és quan hi ha més intercanvis, però també n'hi ha de més llargs, de més curts, de, bueno, n'hi ha de tot tipus, de moltes temàtiques diferents. Vol dir que, bueno, qualsevol persona que tingui o inclús dubtes, podeu contactar amb l'Helena o si voleu assessorament o buscar quins intercanvis hi ha disponibles, podeu contactar amb nosaltres a través de les xarxes i us assessorarem per buscar-ho. No sé si vols afegir alguna cosa més, només per gent que això que s'acabi d'incorporar com a resum una mica de què ha estat la teva experiència de mobilitat i aquí ho deixaríem. Vull dir que si vols fer una mica de una frase o un resum una mica de la teva experiència i de què ha estat el teu projecte. Vale. O sigui, resumir el que he fet. Vale. Doncs això, participar al Brazilian Exchange, que es va fer a Bèlgica, durant una setmana amb joves catalans i belgues, i això per tractar la resiliència personal. I ja està, no sé. Molt bé, Helena. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho. Només encoratjar a joves que us ho estiguin plantejant que és una bona oportunitat, accessible a tothom perquè no té cost, i hi ha de moltes temàtiques diferents i de molts temes diferents. Per tant, aprofiteu aquesta oportunitat i moltes gràcies a tu per participar i per donar a conèixer la teva experiència a altres joves. Estem A en tu. contacte. Moltes Clar. gràcies. Aquest vídeo el deixarem penjat en l'Instagram, per tant, el podeu recuperar quan vulgueu. Vale? Moltes gràcies i molts petons. Cuida't molt. A tu i a vosaltres. Adéu. Adéu. Doncs aquí deixarem l'entrevista amb l'Helena i tanquem aquest. Demà us esperem amb la Eva, que ens explicarà la seva experiència d'au pair a Suïssa. I demà passat parlarem amb la Mireia Pujiula, que ens explicarà la seva experiència des de Polònia amb un Erasmus universitari. Per tant, moltes gràcies i ens retrobem demà. Merci a tothom per participar. Ciao.